En aquest vídeo explicarem com crear consultes sobre els treballadors de la Generalitat segons uns criteris determinats. Comencem. La taula 90-10 és la taula de persones que s'utilitza per obtenir informació dels professionals de l'Administració de la Generalitat. Té com a camp principal el NIF de la persona en qüestió, que és un camp únic per a cada registre de la taula. Aquesta taula inclou totes les persones que ocupen un lloc a data d'avui, així com les que han ocupat o ocuparan un lloc durant el mes en curs. Finalment, també inclou les persones que no ocupen cap lloc, però que tenen una nòmina associada per aquest mes en curs. El camp que permet distingir entre aquests grups de personal és el camp Indicador Actiu, que pot tenir tres codificacions diferents. Si és el codi A, obtindrem el personal que ocupa un lloc a data d'avui, és a dir, personal en actiu, sempre tenint en compte que la taula s'haurà carregat amb la informació que hi havia al registre de personal el dia abans. Si la codificació és M, és el personal que avui no ocupa cap lloc, però que sí que ha ocupat o ocuparà un lloc algun dia del mes en curs. I, finalment, si la codificació és N, és el personal que no ocupa cap lloc durant el mes, però que sí que té una nòmina associada. El motiu d'aquesta darrera codificació és identificar el personal que, per exemple, cobrarà endarreriments el mes en curs, però que aquest mateix mes ja no està en actiu. Per tant, si volem obtenir el personal actiu a data d'avui, com ho hem d'indicar? Exacte, amb el codi igual a A. En canvi, per fer la consulta de tot el personal en actiu durant el mes, és a dir, que hagi ocupat lloc algun dia del mes, haurem de codificar aquest camp amb A o M. Com ho farem? Amb l'operador llista, que permet incloure més d'un criteri en un mateix camp, i aquests criteris han d'anar units amb un OR, és a dir, que sigui igual a A o que sigui igual a M. D'aquesta manera, obtindrem tot el personal en actiu durant el mes. Tornem a la taula i fixem-nos en els camps més importants. D'una banda, tenim tots els camps d'ubicació, que comencen per UBIC. Un dels camps més importants és el de la ubicació tipus ENS, que pot tenir diferents codis. Aquesta pot ser igual a 1, quan volem veure tot el personal dels departaments, dels organismes autònoms, de l'Agència Tributària i del Servei Català de la Salut. També pot ser igual a 3, per obtenir el personal adscrit a programes que no estan retribuïts mitjançant el capítol 1 del pressupost. Així mateix, tenim la ubicació tipus ENS igual a 6. Obtindrem tot el personal estatutari de l'Institut Català de la Salut. Finalment, també podem tenir la ubicació tipus ENS igual a 2, que seria el personal d'empreses públiques, només les que utilitzin el Registre de Personal de la Generalitat per informar els seus treballadors i personal becari. Cal que tinguem en compte que l'accés als diferents tipus d'ENS pot estar delimitat pels permisos que tinguem a les taules WAI de Click and Decide. Per tant, segons el perfil que tinguem, potser no podrem veure tots els ENS que hem comentat i solament podrem accedir-ne a uns de concrets. En aquest cas, per exemple, ho deixarem igual a 1. Un altre camp important és Especificació tipus ENS. Si volem conèixer totes les codificacions, ja no només d'aquest camp, sinó de qualsevol dels camps, ens podem adreçar al manual de dades administratives per obtenir els codis i la informació de cada camp. En aquest cas, Especificació tipus ENS indica si és un departament, que seria la codificació DP, si és un organisme autònom, que seria OA, etc. Finalment, tenim la denominació del departament, que és una codificació de dos dígits. Per exemple, AG, que correspon al departament enfocat a acció climàtica,
O C-U, és a dir, a cultura. Hem de tenir en compte, però, que la codificació de la denominació dels departaments pot variar si el govern fa canvis en l'estructura organitzativa de la Generalitat, com ara la unió de departaments o bé la creació de departaments nous. Segons el nostre perfil d'usuari, no necessitarem filtrar pel codi de departament, perquè ja ho tindrem filtrat a la taula i només podrem veure el personal del nostre departament. En canvi, si som un usuari adscrit a un òrgan transversal, podrem veure tots els departaments. Aleshores, sí que és necessari filtrar per aquest camp. Uns altres camps importants d'aquesta taula són l'indicador de més d'una ocupació, de més d'una nòmina, informació personal, ja sigui el sexe, l'edat, fills, data de naixement, nacionalitat, etc. També hi ha informació de l'adreça habitual de la persona, informació sobre els triennis, el venciment del darrer trienni, etc. Els que comencen per PLRC són sobre la relació contractual de la persona, és a dir, quina vinculació té amb la institució. Funcionari, laboral, col·lectiu, cos, categoria, especialitat, grup, tipus de contracte, etc. A més, hi ha els que comencen per PLSA, sobre la situació administrativa. Normalment, com que estem obtenint el personal en actiu del mes en curs, la situació administrativa serà servei actiu o, en alguns casos, serveis especials. Seguim. Els camps amb prefix PLPT contenen la informació sobre la relació persona-lloc, és a dir, de quina manera s'ocupa el lloc de treball, si és en comissió de servei, en funcions, definitiu o si és interinatge, per exemple. També hi ha camps que informen sobre l'ocupació de la persona, el grau consolidat i altra informació sobre el lloc de treball que ocupa la persona, camps que també són a la taula de llocs i que estudiarem en el vídeo corresponent. Si continuem, trobem informació de la nòmina, tipus de cotització, si cotitzen a la Seguretat Social, a MUFASE, quin és el grup de cotització, informació de l'entitat bancària, etc. Aleshores, quina serà la consulta més freqüent que tindrem en aquesta taula? La relacionada amb tot el personal del nostre àmbit. En aquest cas, tenim filtrat tot el personal en actiu del nostre departament durant el mes, sense organismes autònoms adscrits. Sí, a més, volem obtenir el llistat del personal al càrrec o de subdirecció adscrit al nostre departament, com ho farem? Doncs els criteris ja fixats de personal en actiu durant el mes i de departament d'adscripció n'hi hem d'afegir uns altres que indiquin el rang jeràrquic de la persona. Com els identificarem? Hem de filtrar el personal al càrrec al camp vincle, en el qual el codi serà igual a A, perquè A és la codificació que vol dir al càrrec. Com que també volem en el llistat el personal de subdirecció, que és personal funcionari, hem de filtrar pel camp del lloc prefix de tractament i indicar igual a SG. D'aquesta manera, tindrem els criteris establerts. Com veiem, cada vegada que hi afegim un criteri, s'enllaça mitjançant el connector AND. És a dir, s'ha de donar aquest criteri i aquest altre. En el cas que ens concerneix, si nosaltres llegim això, significa que volem aquest departament concret i que sigui al càrrec i que sigui personal de subdirecció. Per tant, si fem la consulta mitjançant aquest criteri, el resultat serà igual a 0, perquè no hi ha cap persona que sigui al càrrec i que tingui rang de subdirecció a la vegada. Què hem de fer aleshores? Els hem d'enllaçar mitjançant OR. És a dir, que sigui al càrrec o que sigui personal amb rang de subdirecció. En aquest cas, són camps diferents. Un d'ells és en el camp vincle i l'altre és en el camp prefix de tractament. Per tant, en aquests casos, la manera d'afegir-hi OR és clicant a sobre de l'AND i transformant-lo en OR. Però, què ha passat?
Si ho deixem així, el programa agrupa els 5 primers criteris mitjançant el connector AND i, en canvi, l'últim el separa de la resta i no se li apliquen els criteris d'ubicació ni d'actiu. Per tant, obtindríem tot el personal al càrrec del departament i tot el personal amb rang de subdirecció de tot el nostre àmbit de dades, perquè no li hem dit que aquests criteris també s'apliquin al personal que ocupa una subdirecció general. Com ho fem, això? Doncs el que hem de fer és posar-nos a sobre del camp vincle i prema a la vegada la tecla control i el camp prefix codi. Una vegada els tenim tots dos seleccionats, cliquem el botó combina i ja els tenim combinats mitjançant uns parèntesis. Ara sí. Aquests criteris primers s'aplicaran sobre tot el que hi ha dins del parèntesis, tant el personal al càrrec com el de subdirecció general. Un cop tenim establerts els criteris, ja podem fer la consulta, triant per veure'ls els camps que necessitem obtenir, ja sigui el NIF de la persona com els camps pels quals hem establert els criteris per diferenciar el personal al càrrec del de subdirecció. D'aquesta manera, els podem identificar i fins i tot, en lloc de posar el camp de codi, podrem veure'n la descripció. Si executem aquesta consulta, obtindrem un llistat del personal al càrrec i de subdirecció del departament.